El temps no transcorre igual per a tothom. Per uns passa excessivament lent. Per altres, massa de pressa. I per a alguns, el temps simplement es difumina. A la Fundació Pasqual Maragall som molt conscients de la importància del temps i de com afecta les persones que pateixen Alzheimer. Per això, destinem tots els nostres recursos en aconseguir un futur sense aquesta malaltia. Ens trobem en un moment crucial de la recerca, gràcies a dos factors claus. D'una banda, el desenvolupament de nous i millors biomarcadors per detectar l'Alzheimer de forma més precoç i precisa. I d'altra banda, l'arribada dels primers fàrmacs que alenteixen la progressió del deteriorament cognitiu. I el Barcelona Beta Brain Research Center, el centre de recerca de la Fundació Pasqual Maragall, està jugant un paper cabdal en ambdós factors. Avui dia, i gràcies a la investigació científica, sabem que els danys que l'Alzheimer causa al cervell s'inicien fins a 20 anys abans de l'aparició dels primers símptomes. El Barcelona Beta Brain Research Center contribueix de forma decisiva en el desenvolupament de tècniques d'anàlisi de biomarcadors que ens permetran fer un viatge en el temps per detectar la malaltia en persones que encara no presenten cap símptoma i mirar de retardar-la o frenar-la abans que es manifesti. Des dels inicis vam enfocar la nostra recerca en la prevenció i ara l'estudiem des de diferents perspectives, com ara la clínica, la cognitiva, la genètica i els marcadors de fluids i de neuroimatge a través de 4 grups de recerca d'enorme talent. Tots aquests avenços marquen una nova era que canviarà la nostra forma d'abordar l'Alzheimer. A la Fundació sabem que la malaltia d'Alzheimer és la responsable del 75% de les malalties neurodegeneratives que actualment afecten a Espanya gairebé 1 milió de persones, el que vol dir 1 milió de famílies. Des de la Fundació treballem per fer visible la recerca científica com la única via per prevenir i curar l'Alzheimer, però també volem mostrar la realitat de la malaltia i ajudar a les persones afectades. Fa més de 10 anys que oferim grups de suport presencials i online a persones cuidadores no professionals. Treballem per canviar la cultura sobre la malaltia a tots els àmbits de la societat. Fem activitats institucionals i d'incidència política per demanar que l'Alzheimer tingui una consideració prioritària en la salut pública i que s'hi destinin més recursos. Això no seria possible sense els milers de socis i sòcies donants, mecenes i participants als estudis científics. El seu suport fa possible la nostra feina amb un objectiu compartit, un futur que ens permeti envellir amb dignitat i gaudir de la vida en plenitud. La ciència sempre ha donat una resposta a tots els problemes que li ha plantejat la humanitat. La ciència també donarà una resposta a la malaltia d'Alzheimer. Podem vèncer i sabem com fer-ho.